Bona nit. Quina valoració en fas de l'empat, havent estat perdent 2-0? Bé, crec que hem merescut més, sincerament. Des de la meva posició crec que en línies generals hem estat bé, hem estat amb paciència, amb calma, hem dominat absolutament tot el partit. Crec que és el partit que més possessió devem tenir. No ho he mirat, però moltes ocasions, bon joc, crec que hem merescut molt més. La llàstima que hem hagut de remuntar un partit de 2-0 amb dos errors nostres, un en construcció al primer minut, que no pot passar, i després en una contra que hem concedit massa una altra vegada, no? I això ens ha fet remar moltíssim, no? Crec que l'equip ha estat molt bé, ha tingut calma, ha tingut paciència, hem generat moltíssimes ocasions com per guanyar el partit, però bé, perdem dos punts avui. Les sensacions com a joc són bones, evidentment, no? Perquè hem dominat moltíssim. El resultat no és positiu, ens emportem només un punt. I bé, això evidentment és llarg, però crec que el camí del joc l'hem de trobar, i avui hem millorat moltíssim. El gol anul·lat a Joao Félix, creus que està ben anul·lat? Bé, em diuen que Ferran entra en el joc, que intenta jugar, intenta participar a la jugada, i això és el que anul·la, això em diu el quart. No? Primer em diu que la toca Ferran, va dir que me la toca. Després no l'ha tocat, però bé, interpreta l'àrbit que intervé en la jugada. El primer gol encaixat per al Barça, com te l'expliques? Perquè era un servei inicial del Barça i que als 17 segons ja havia marcat el... No, error nostre, error en construcció. Havíem parlat que els pivots i ells saltaven moltíssim a la pressió, que eren molt agressius, ells vivien d'això, i de fet és un error nostre que no pot passar. Però bé, és futbol, és un joc d'errors, i el que hem de fer és minimitzar-los. Lamine Yamal, que avui s'ha convertit en el jugador més jove en marcar la Lliga, com ho valores, això? Bé, content per ell, ens està ajudant, avui ha tornat a fer un bon partit, ha treballat, ha notat una mica una molèstia, per això l'hem substituït. Anem a veure com estan tots. Ara recuperar, ve un peron, bé, una llàstima, que crec que avui hem merescut els 3 punts. Ja l'última, Koundé, hem d'estar preocupats o es parla d'uns esquins? Sí, la sensació és que té el genoll bé, veurem demà, sembla ser que és un esguins, esperem que no sigui res greu. Molt bé, moltíssimes gràcies.